Natalia, hola. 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 Hola, buen día. Hola, buen día, señora Fernández. Hola. Buen día, señora. Vale. Gràcies. Moltes gràcies. Com va el comportament de la meva filla? Bé. Va bé, el mateix? Tinc anat les taules amb tu. Quina? El 6, el 7, el 8 i el 9. Oh, t'ho pots creure? Espavila una mica, home, vale? Vale. I com va de català? Bé. Bé? Bé? Bueno. Què? Tens alguna cosa a dir? No. Millor. Va bé a Castella? Bastant. Bastant, molt bastant. Alguna falta al dictat? Una. No m'ho diguis. Una? Et vigilo, et vigilo. A casa farem uns dictats, Oh. Sí. I no et queixis, Com va, baby? Bé. Molt bé, vale. Ara què esteu estudiant? El nostre projecte és el sol. El sol. Què? Penseu aquesta noia? De profit? Sí. Molt bé. És veritat? Sí. Estudiarem a casa el sol un altre cop. I mira, bueno, la música, la flauta va bé, el piano, tot. Sí. Bueno, molt bé. Vas bé? Sí. A casa farem uns exercicis de flauta. Perquè sembla que vas malament. Bueno, senyoreta, més espavilada, I tu portes la teva motxilla. Bueno, ens anem, Bueno, bona tarda, senyora Fernández. Bona tarda, senyor.